Hola, bon dia. Moltes gràcies per haver-me convidat aquest dissabte assolellat de juny a compartir una estona de reflexió amb vosaltres que em ve molt de gust perquè realment entenc que després de tot el que hem, o de, amb el que estem vivint, perquè no podem parlar en passat, com bé dèieu, ens convé donar-nos espais de reflexió, d'estar juntes, de sentir-nos que som un col·lectiu que fem pinya i que podem afrontar això que ens està passant, perquè no ho diré en passat, sinó que encara estem en aquest present, podem afrontar-ho plegades. És part del missatge que us transmetré. I estic completament d'acord amb el que deia la Maite Ameiric, és dir, aquests 5 punts que ha citat la Maite, la meva ponència anirà sobretot referida als 4 darrers. L'escola Bressol, la llar d'infants, és un espai també de suport a les famílies, perquè en aquest context sistèmic en què l'infant està dins la família i la família està suportada per aquest entorn social ric on hi ha l'escola Bressol i la llar d'infants, s'entén que quan més suport té la família, millor pot viure la seva criança, l'infant, i després com un espai, l'escola Bressol, de col·laboració i de vincle, sobretot ara en temps d'incertesa. O sigui, Maite, recullo la teva aportació perquè em va perfecta per començar la ponència. Doncs, si us sembla, compartiré una presentació que he preparat per aquesta estona. La pregunta que jo em faig i que us convido a que ens plantegem aquesta estoneta del matí seria aquesta, no? Quins interrogants ens ha obert aquesta pandèmia a les llars d'infants, a les escoles bressol? I l'altre dia, remenant imatges que em deso quan navego per les xarxes i trobo imatges que m'aporten, que em diuen, que m'interpel·len, vaig trobar aquesta i l'he combinada amb aquest ninotet. És a dir, la Covid ens ha tirat per terra molts esquemes, organitzacions, maneres de fer, maneres de pensar, formes d'arribar als infants, d'interaccionar amb les seves famílies, i hem corregut a fer com fa aquest personatge de Guix, a aturar aquesta caiguda, perquè no podia ser que tot se n'anés per terra. Però jo diria, ara que hem fet múscul i que tenim els braços i les cames més forts perquè estem aguantant aquest embat, jo diria, abans de tornar a posar totes les peces dretes, que bé que va, que puguem tenir aquestes estones, aquests parèntesis de reflexió compartida. Jo diria, doncs, no anem massa de pressa a tornar a totes les fitxes, totes les peces, tota l'organització, totes les maneres de fer, a com les teníem dretes abans. Per això hi ha aquest ninotet que diu, atura't. Potser que ens ajudem una mica sostenint encara aquest enderroc que estem vivint i que el puguem mirar i puguem mirar-nos a nosaltres amb les fortaleses o amb les debilitats que hem tingut. Doncs aquesta serà la reflexió que jo us convido a fer aquest matí. I aquesta xerrada l'he vertebrat en aquests 5 punts, que després a la taula rodona segur que també es desenvolupen i s'amplien més, i jo crec que serà preciós que al final també aneu apuntant les preguntes que us suggereixen la meva intervenció i les que faran les companyes de la taula rodona perquè aquests interrogants que se us obren els puguem intercanviar al final de la jornada, no? Parlarem de la tasca que té l'escola Bressol amb les famílies, dels rols que ha jugat l'escola Bressol durant el confinament primer, en què vam estar tots tancats, i després aquests confinaments parcials de criatures, de grups, de professionals que hem tingut, quins aprenentatges en podem extreure de tot plegat i quin diàleg, com s'ha revelat que el diàleg amb les famílies, si ja el vèiem necessari, com ara s'ha tornat imprescindible. I acabo amb aquesta mena de manifest o al·legat, no? Que l'escola Bressol, amb la relació estreta que tenim amb les famílies, aprenem junts a educar i eduquem junts per aprendre molt més de la vida, no? Bé, doncs aquest és el guió i aquesta és l'estona que passarem plegades. Començo amb una frase del Vicenç Arnaiz, persona a la que estimo i admiro moltíssim com a persona i com a gran professional que és i que ha il·luminat moltíssim la tasca de les escoles Bressol,
i la seva tasca enorme per la petita infància, no només a la seva illa de Menorca, sinó amb tota la tasca que està fent encara, arribant a moltíssima gent, no? Per què, doncs, la tasca de les llars d'infants és important amb les famílies? Doncs perquè la criança, el pujar una criatura, és una tasca tan complexa que necessita saber compartir. I en aquest moment en què la societat està tan atomitzada que sembla que això de tenir un fill sigui un problema, una funció, un cas de cada decisió personal de la dona o petit grupal de la família, i allà tu t'apanyis amb les teves necessitats i amb l'aposta que has fet per tirar endavant aquest fill, veiem que és més necessari que mai aquesta xarxa perquè aquesta tasca de criança, que és complexa, ajudi, doni suport als pares i les mares. Fa un temps que em dedico a ajudar pares i mares en un tema molt concret i m'he ficat en les xarxes que els pares i les mares més joves estan utilitzant. I és brutal la quantitat d'informació per la criança de tot tipus, i quan dic de tot tipus dic brutal l'univers, que hi ha a les xarxes socials. Et fiques al Pinterest, et fiques a l'Instagram, et fiques al TikTok i veus que hi ha, bueno, no cal dir YouTube, quantitat de consells i consells i xarxes de grups de mares, de pares, de criança que tenen en comú que han compartit la preparació pel part o que el seu fill té una dificultat o que els seus fills estan atravessant una etapa concreta, el sortir les dents, el control d'esfínters. Per tot hi ha xarxes creades buscant suport, buscant criteris, buscant acompanyament emocional, a tu també et passa, i per tant els pares i les mares avui que estan més sols potser que mai perquè no tenen aquesta referència d'haver vist com a casa es cria un cosí, un nebot, el meu germà petit, sinó que cadascú té aquesta tasca com monofamiliar de tirar endavant el seu fill, tenen aquesta necessitat de buscar i tenir criteris. Per tant, entenc i coincideixo plenament amb la visió que té el Vicenç de que l'escolarització o l'atenció als infants més petits a l'escola Bressol no només és tenir-los, no només és fer aquesta guàrdia i custòdia, sinó que és anar més enllà, és atendre les famílies i no només fer polítiques d'educació, sinó polítiques d'infància, polítiques d'atenció a la família, polítiques socials. Quan ara la Maite ha compartit aquesta dada de que la pobresa infantil ha augmentat fins al nivell del 35%, això ens hauria de fer posar les mans al cap a totes i a tots i fer una colla d'accions com a Escola Bressol també de reivindicació de la infància i dels drets d'aquests infants a tenir una vida digna des d'ara mateix. Per això cada vegada que hi ha un desnonament, cada vegada que una família se li talla la llum o un subministre, està anant en contra dels drets dels infants. Bé, és el meu al·legat polític, diguem, que la infància no es pot mirar aïlladament del que és l'atenció a la família i del que són els mínims de benestar social que un país com el nostre hauria de procurar a totes les persones, més quan tenen un infant a càrrec. Per tant, l'escola Bressol, i ara em direu, escolta, no ens pengis això també, que l'escola Bressol estem tocant moltes tecles, que a la llar d'infants estem per molts temes, però l'escola Bressol, les educadores de les llars d'infants, sou persones molt properes a la família, sou persones molt de referència per la família, per tant, sou veus informades que podeu sumar aquesta aportació de crida política i social en favor dels infants, també. És el meu primer al·legat, no? Estar al costat d'aquestes famílies. Us he posat aquí el link per si després el compartir el PowerPoint voleu veure un article del que he extret aquesta frase, que és una delícia, d'al·legat educatiu i al·legat polític per la infància que fa el Vicenç Arnai. Quins rols ha jugat l'Escola Bressol durant el confinament? I els poso aquí perquè ens interpel·lem i puguem veure fins a quin punt cadascú ha estat més prop o més lluny d'aquests rols i quins d'aquests rols, que és el meu missatge constant d'aquesta petita xerrada, quins d'aquests rols
val la pena que no deixem de jugar-los, perquè hem fet un rol molt important. Una, potser vam ajudar a veure el confinament com una oportunitat de vida familiar i com una oportunitat de coneixement, de més coneixement de l'infant. I em direu, escolta, algunes famílies, i parlàvem també d'aquestes famílies amb més necessitats, amb menys espai, amb menys condicions, doncs aquí també era important que els ajudéssim a tenir una mirada de l'oportunitat que suposa per tu conviure 24 hores full time amb aquesta criatura. Pren-t'ho no com una pallissa, no com una plaga que et cau del cel, sinó com una oportunitat d'observar el seu desenvolupament més de prop. I això ja té moltíssim valor. És a dir, que les educadores de l'escola Bressol tinguem aquesta mirada a l'infant i ajudem a les famílies a viure la mirada cap a l'infant com un espai de més coneixement, quan ha de donar, no sé, ha de poder fer la volta fent la croqueta a l'infant, quan ha d'aguantar-se assegut, quan li ha de començar a oferir aliments sencers, quan... Observa'l. Mira com està, mira què fa, mira què et demana, mira com senyala, mira què t'impedeix fer. Observa'l. Per tant, jo crec que aquí es va fer una tasca preciosa que no podem oblidar. Hem ajudat, segurament, a intercanviar tips, idees, recursos entre famílies, no? Hi havia aquesta cosa bonica de que l'educadora podia trucar, podia fer una connexió, i una família deia, mira, hem trobat això, jo què sé, que amb una garrafa buida hem posat no sé què, ostres, quina bona idea, compartiu amb els altres. Doncs mira, nosaltres hem pintat un tros de la paret del menjador o de la sala, perquè una cosa bonica va ser com les famílies van reamoblar casa seva i van rehabitar els espais de casa seva, tenint en compte que els infants petits vivien 24 hores a casa. Jo crec que seria preciós, convido si hi ha algun artista aquí que ens està escoltant, que recollís fotografies de com han canviat els menjadors, les sales, els dormitoris de casa per ajustar-nos a la vida amb els infants a casa. Doncs hi havia famílies que van pintar una paret amb un color fosc i van deixar guixos perquè els nens poguessin tenir un espai per guixar a la paret. O van empaparar per sota la taula del menjador o de la cuina i els nens bo i estirats o genollats a sota la taula podien jugar i pintar. Doncs això ha estat també una cosa molt rica. Hem de recollir, hem de ser capaços de donar valor i recollir aquestes experiències que des de l'Escola Bressol fèiem circular. També vam ajudar a llegir la convivència com una oportunitat d'aprenentatge. Cada vegada que des de l'Escola Bressol, a través de la connexió del Zoom, a través del WhatsApp, a través del canal que fos, fins i tot m'han explicat que en algunes poblacions hi havia petites trobades, com si fossin esporàdiques, a la cantonada de l'escola Bressol i ens trobàvem a fora al carrer amb mascareta i ens dèiem hola i adéu i ens explicàvem alguna cosa. Doncs com donàvem indicacions perquè aquesta convivència domèstica també fos un espai d'aprenentatge. I passàvem, a través de connexió amb les famílies o amb els mateixos infants, si eren els més grans, donàvem elements, aportàvem idees perquè pogués prosseguir aquests aprenentatges que els nens i nenes es van quedar penjats i que nosaltres a l'Escola Bressol havíem començat a impulsar. I també acompanyàvem la tasca de criança, i això és clau. Aportàvem criteris i donàvem suport emocional. Sabem que la tasca de la criança full time, quan és una opció, quan són les mares o els pares que modifiquen la seva vida laboral per dedicar full time el seu temps a la criança, és molt satisfactòria, però també ens diuen que dur que és agotador. I vosaltres que esteu a la Bressol, no amb un infant, sinó amb un grupet d'infants, sabeu lo dur, lo agotat que és física i emocionalment. Doncs per això va d'aquesta tasca, per mi, preciosa, de suport emocional. No només de donar criteris, podem fer això, podem fer aquest treball, podeu posar aquesta cançó, podem introduir aquesta dansa, podem treballar amb aquest material domèstic, podem ajudar a la cuina amb aquest tipus de tips o de trucs, sinó que acollíem el cansament emocional de pares i mares i érem el seu suport emocional. I jo crec que aquest
justament és un espai que hem de capitalitzar, que ens hem d'emportar per sempre més, perquè amb algunes famílies hem establert un vincle com mai. Hem entrat a casa seva, elles han entrat al nostre cor, ens hem donat compte de com de dura pot ser viscuda la criança, quan hi ha més d'un infant, quan hi ha un espai molt petit, quan hi ha pocs recursos, i ens hem fet molt properes, molt propers a aquestes famílies. I això, durant els confinaments de l'any passat i durant els confinaments puntuals, jo crec que això té un valor enorme i que l'escola Bressol ha de capitalitzar. Ens hem d'endur per seguir-ho treballant i per viure-ho com un bé que ens ha quedat per sempre més. Quins altres rols o quin és el resum, no, d'aquesta convivència que hem fet mediada a través de les xarxes, no? Doncs que davant de la por, de la inseguretat, de la incertesa, nosaltres hem fet palès que allò que ens dona més tranquil·litat, allò que ens fa sentir valents, que ens diu sí que podrem, ens en sortirem, és saber-nos acompanyats. Si una cosa per mi bona ha tingut aquest temps pandèmic o està tenint encara aquest temps pandèmic, és que hem vençut les distàncies de seguretat sanitària fent-nos molt propers, sentint-nos acompanyats. Ens ha posat de manifest aquesta pandèmia que la companyia, el vincle humà, venç, sobrepassa qualsevol por, qualsevol circumstància. Per tant, la mirada passava de ser jo per mi, jo pel meu fill, jo amb els meus, jo la meva classe, jo amb el meu grup, a aquesta mirada de nosaltres. Escolta, educadora del grup dels grans, com ho estàs fent? Com has connectat? Digue'm un mitjà. Tu has connectat ja amb aquesta família? Com ho podríem fer amb els altres? Viuen prop, se'ls hi podria... Hem passat a fer-nos una xarxa àmplia de suport que ens permetés arribar, però sobretot que ens permetés sentir-nos acompanyats. No només amb les famílies, eh? Estic destacant també que entre les educadores ens hem compartit recursos, contactes, maneres de fer, expectatives, pors i inseguretats. I ens hem sentit, i jo crec que això ens dona una fortalesa gran, ens hem sentit nosaltres, les educadores que volem arribar tant com puguem a les famílies. I això té un valor molt gran, també. És que el que hem viscut ja per si mateix és educatiu? Jo diria, sí, clar, el que hem viscut ja de per si mateix és enriquidor, però el que és enriquidor és això que estem fent ara. Això que fareu ara, no només aquest dissabte al matí, això que fareu ara aquest any al tancar el curs, que és reflexionar-hi. Una experiència viscuda és això, una experiència que et pot marcar més o menys, però una experiència reflexionada és una gran oportunitat d'aprenentatge. Que bo serà que aquest final de curs, com a equip docent, puguem fer aquesta reflexió i jo diria que obriu aquesta reflexió compartida a tots els pares i mares de l'Escola Bressol. Qui vol venir a fer una sessió aquí fora les portes, al pati, quan ens trobem a l'entrada-sortida? Qui vol aportar? Pel mètode que vulgueu, eh? Amb pòstits, ho dius i ho apunto, ho deixem anotat en un mural, què hem après, què ens ha estat passant, què del que ens ha estat passant valorem, què del que ens està passant són aquestes línies vermelles que ja no voldrem tornar a passar mai més, perquè hem acabat fent coses que ara, veient-les, diem, Déu meu, quina mala època hem passat, quina quantitat de coses hem fet que no volem recuperar, i nosaltres mateixes també, és dir, tenim consciència, segurament, com a educadores, de que hem passat algunes línies vermelles, de que en algun moment ens ha de passar emocionalment el que estàvem fent o que hem acabat fent, deixeu-m'ho dir, algunes connexions per internet per traspassar aprenentatges o suposats aprenentatges amb infants tan petits que potser hem de reflexionar quin ús hem fet d'aquestes tecnologies. Per tant, valorar i adonar-nos de quines línies vermelles doncs, hem traspassat. Però també hem après a viure, com aquesta imatge d'aquests ninotets que també m'agradava molt, hem après a conviure amb el no saber. Jo crec que aquest curs, que al setembre pintava com un curs fantasmagòric, dificilíssim, en algun lloc he utilitzat com a icona o com a símbol d'aquest curs el monocicle, aquella bicicleta que utilitzaven els nostres
avantpassats, que tenien només una roda molt gran i que costa molt d'enfilar-s'hi, costa molt de posar-la en marxa i que quan l'atures torna a costar molt de... I això és el que ens ha passat aquest curs, que teníem un curs que es posava en marxa i s'aturava de moltes maneres, no? I nosaltres hem adoptat totes les postures que hem hagut, que se'ns ha demanat, no? Fins i tot hem arribat a sortir de l'emmarcament, com està fent aquesta figura que hi ha aquí dalt, hem arribat a sortir de l'emmarcament del que era la tasca pròpia de l'escola allà a Bressol, no? De la llar d'infants. Què hem fet? Hem après a treballar amb l'imprevist quotidià. I jo crec que aquí encara tenim molt per aprendre. També us he de dir que l'escola Bressol, junt amb les aules hospitalàries, jo crec que són els dos ambients en el que el treball amb l'imprevist quotidià es porta millor. A les aules hospitalàries arriben els alumnes quan ingressen a l'hospital. A quin moment del curs? Doncs al moment que arriben. I quants mesos estaran? No ho sap ni la mestra, ni el nen, ni la família. I què fan? Tiren endavant tot el que poden, tot el temps que hi és. I a l'escola Bressol què feu? El mateix. Us arriben els infants amb la circumstància que us arriben, a vegades en el moment del curs que us arriben, i entren o surten aquesta vegada aquest curs per tema de pandèmia. I què feu? Treballeu amb l'imprevist quotidià. I què fem? No perdem de vista l'objectiu d'acompanyar-lo, d'educar-lo, d'estar amb ell, d'estar amb la família, d'oferir-li un ambient ric. O és que ara deixa de venir una setmana? Seguim amb el mateix objectiu. És que es perdrà aquestes activitats? Doncs les farà uns altres moments o en farà unes altres. Jo crec que vosaltres, d'alguna manera, el gran valor que aporteu és aquesta capacitat de treballar amb aquesta flexibilitat, que jo en diria aquest treball amb l'imprevist quotidià, no? Heu previst recursos i canals comunicatius amb les famílies que han sigut molt eficients perquè han arribat molt de pressa i a totes les famílies. Famílies que potser no parlen ni català ni castellà. I aquí hem tirat també d'aquesta xarxa d'iguals. Aquestes famílies que no les arribàvem nosaltres a contactar, però que altres persones del centre sí que els podien passar aquell avís, aquella comunicació. I hem explorat i consolidat alguns canals i recursos comunicatius molt bons. I jo crec que, de fons, el millor estat és que ens hem posat en sintonia, no només pels temes sanitaris, sinó en sintonia amb les qüestions relacionals i emocionals. Perquè sabíem que hi havia nens que dormien pitjor, perquè sabíem que hi havia nens que el procés, no sé, digues, de control d'esfínters o del que fos, quedava trencat perquè ara la mare o ara el pare o ara ell mateix estava confinat. Per tant, estàvem més escoltant la família i l'infant amb les qüestions emocionals i relacionals que amb el canal sanitari, que ràpidament, jo crec que a l'octubre ja teníem agafat el tranquillo de com anaven les qüestions sanitàries. Quins aprenentatges potser hem fet? Doncs que les comunicacions han de ser eficients. Potser podríem treure aquest aprenentatge, que una comunicació eficient és una comunicació breu, que val més dir una cosa cada vegada que ens comuniquem que dir-ne set, perquè la que fa tres té poques possibilitats de ser captada i la que fa set, mínimes. Per tant, benvingudes les infografies, benvingut els grups de Telegram, benvinguts els canals, les formes i les comunicacions eficients, que es quedi, si us sembla. Benvinguts als molts i diversos canals de comunicació amb les famílies. Abans dèiem, l'escola s'ha de comunicar amb la família. Per quin canal? Jo crec que ara això ja ho hem convertit. Estem dient per quins canals? Perquè a famílies diferents hi arribem per canals diferents. O és que estarem doncs, dient el mateix per diversos canals? I tant. Perquè ens hem d'assegurar que les famílies amb la seva diversitat, algun d'aquests els arriba. Segon punt. També podem aprendre i reflexionar de l'eficàcia o l'eficiència, per això ho he posat entre cometes, real, de les connexions amb els infants. Aquí m'he permès aquesta llicència de posar aquest llibre meu de 03, res de pantalles. Jo convido a fer una reflexió profunda de l'ús de les connexions i de les pantalles en el 03. Confinats o no, la connexió amb els infants, hem de veure quin nivell d'eficiència, de connexió real hi havia amb aquests infants, o hi ha, si encara ho fem servir, i quin nivell d'eficiència i de connexió humana real hi ha en les connexions mediades a través d'internet. Hem conegut
la realitat apantallada, també entre cometes, que molts infants han viscut i que moltes famílies reconeixen que s'han passat allò que diuen tres pobles o quatre, que han tingut els seus, les seves criatures moltíssimes hores apantallats, perquè ha entrat aquesta, deixeu-m'ho dir així, trampa del teletreball. Bueno, doncs si teletreballes a casa, també tens cura dels teus fills. I amb això, una altra vegada faig el meu manifest polític i social, ens han colat un gol contra els drets de les dones, sobretot els drets laborals de les dones. El teletreball té trampa. I els que acaben pagant el preu més car d'aquesta trampa són els infants més petits. Com sempre, la faula, la baula més feble és la que acaba rebent les conseqüències pitjors. Per tant, ara ens hem donat compte de que aquests infants seran una generació molt més apantallada que cap altra. Què cal fer? Com ajudem aquestes famílies a revertir aquesta tendència? O és que a l'escola Bressol no n'hi ha de pantalles. Estupendo, meravellós, molt bé, no n'hi volem cap. Jo no n'hi vull cap. Però com ajudem aquestes famílies a tirar enrere aquest procés que ells mateixos reconeixen que mai en la vida s'haurien pensat que haguessin arribat a fer aquest ús exagerat? Ens hem adonat i potser hem viscut el valor de la presencialitat per la comunicació humana, amb les mares, amb els pares. Jo, creieu-me que vaig estar a finals del curs passat fent una formació en dues zones, una a Tàrrega i una en un barri determinat de l'Hospitalet, en què les mestres em deien això, que es trobaven, fent veure que era casual, a la cantonada de l'escola, amb algunes famílies determinades, perquè aquesta presencialitat, aquest poder-li dir a aquestes quatre mares que no les puc contactar de cap altra manera i donar-los una mica de suport i acompanyament, com si ens trobéssim quan sortim de comprar el pa, quin valor té això? Ens hem adonat de què cal aquesta presencialitat, que l'entrada de les mares i els pares a dins les aules de l'escola Bressol, quan s'acabin totes aquestes distàncies absurdes, és supernecessària. I després, per als infants, com ens cal el cos i la presència per educar. No cal que us ho digui, perquè totes, no només el seu cos, el nostre. Aquest tocar, aquest joc de falda, aquest poder-nos mirar, aquest veure'ns la cara sencera, si us plau, quan s'acabin les mascaretes. Jo crec que a les escoles Bressols hem de fer un aplaudiment a la circumstància, perquè ens hem reforçat en això. Per tant, això ens està dient que quan fem un canvi de bolquer, quan estem fent el que sigui, que important és tocar-nos, mirar-nos, capturar-nos la mirada. Ja ho sabíem, eh? Però ara ho estem posant amb molt més valor. Doncs, perquè em sembla que he d'acabar a les 10:30, no? Per què és imprescindible aquest diàleg amb les famílies? Doncs és imprescindible per poder arribar als infants. I aquí em sembla que també ha estat la Maite Emèric que ha parlat de la confiança. Per generar vincles i per tenir una educació autèntica, ara que es parla tant de la criança autèntica, doncs per fer una educació autèntica hem de generar confiança. I la confiança és un bé, un tipus de relació que costa, perquè no confiem espontàniament. Quan deixes el teu fill, el teu infant, a l'escola Bressol, estàs fent un gran acte de confiança, però te l'estàs començant a crear, aquesta confiança. Ja te l'ha inspirat aquestes reunions prèvies, aquesta entrevista prèvia, però estàs fent un gran acte de confiança. Però la confiança costa molt de construir i fixeu-vos, té un defecte, per dir-ho així, que és efímera. Amb poca cosa s'esberla i amb poca cosa es trenca. Per tant, la confiança és un tipus de relació que s'ha de treballar dia a dia. No puc generar confiança i després dir, vale, doncs ara ja està creada i aquesta família ja la tenim vinculada al centre amb confiança. La confiança s'ha de treballar cada vegada que ens comuniquem. La confiança s'ha de treballar cada vegada que ens comuniquem personalment o no personalment. I aquí hem de veure quin tipus de missatges són eficients, però també són generadors de confiança. I com tenim el canal obert perquè sempre les famílies puguin venir a preguntar allò mateix que els hi acabem de dir. Home, però si us ho hem dit, us ho hem dit pel canal de Telegram, us ho hem penjat a no sé on, us ho hem enviat amb un full de paper, però venen i t'ho pregunten personalment. Per què? Perquè necessiten reforçar el vincle de confiança. Perquè per al seu fill allò també. I aquesta és
l'enorme valor que té l'escola Bressol, que el vincle es fa sempre personalment. Aleshores, per generar aquest vincle de confiança, només és possible quan ens coneixem. I per conèixer-nos ens hem de sovintejar, ens hem de relacionar i hem de preguntar. Crec que aquest curs ens hem adonat, el passat i aquest, amb aquestes relacions que hem tingut, ens hem adonat de que per crear confiança el millor és que les famílies ens puguin expressar què els inquieta i què els motiva. Et porto el meu fill a l'escola Bressol, ara, amb Covid, et faig un acte de confiança gran, però t'he de dir que, digue'm, mare, què et neguiteja? I que m'ho puguis dir avui i d'aquí un mes. I que m'ho puguis tornar a dir d'aquí dues setmanes més. I quan tornem de vacances, perquè el teu fill ha estat uns dies a casa o ha estat confinat i necessites tornar a restablir tu aquest vincle. Hem de preguntar a les famílies què els interessa, què els inquieta, què esperen de nosaltres, què els interroga del que fem amb el seu infant, què volen fer a casa que nosaltres els puguem donar un consell, un tip, una idea, o què estan fent a casa que ells ens ho volen traspassar. Cal espais per poder relacionar-nos. I jo crec que això ha de créixer. Deixeu-m'ho dir, llàstima que la Maite Merich ja no deu estar connectada, però li passarem el vídeo. Ha de créixer el reconeixement del temps de dedicació professional de les educadores d'escola Bressol a les famílies. Que la dedicació professional tingui un gran gruix de temps, que és els nostres infants, però també un temps de dedicació a les famílies, perquè és a través de les famílies que arribem a l'infant. Doncs, com es crea confiança? Aquesta imatge del pont vol simbolitzar que la confiança entre dos col·lectius, entre els pares i entre l'escola, sempre passa per damunt d'un forat, sempre passa per damunt d'un espai buit. Què hi ha en aquest espai buit? El que no sabem els uns dels altres. Si ho sabem tot d'algú, ja no cal la confiança. Quan cal la confiança? Quan queda aquest espai buit? Jo no sé tot el que aquesta criatura viu a casa, però confio en aquesta mare que em diu que tracta de fer-ho el millor que pot. I la mare no sap exactament tot el que fem cada minut del dia amb el seu infant. Li expliquem les rutines i el que fem, però no ho sap tot. No posarem una webcam espiant-nos. La confiança és un pont sobre el buit. Ara, és un pont necessari. No aniríem enlloc si no estem connectats. Aquest missatge de la confiança és, per mi, clau. Per què? Perquè quan tenim teixits els vincles de confiança, qui hi ha enmig d'aquest teixit, veieu les meves mans? Qui hi ha enmig d'aquest coixinet que hem teixit uns i altres, qui està confortable és l'infant. I l'infant això ho percep. Si quan la mare em deixa a l'escola Bressol, la seva mirada cap a l'educadora és de confiança, si quan l'educadora em torna a la mare, la seva mirada és de confiança, jo això ho percebo. Tingui 4 mesos, en tingui 6 o en tingui 24. Aquest coixinet, la confiança, és aquí on m'educo. Per això és imprescindible el treball, l'atenció i l'escolta activa amb les famílies. Poso un exemple que tenia elaborat per una altra cosa, però que crec que pot ser pertinent. Com podem arribar a les famílies amb aquest ambient de confiança? Aquest és un exemple que ve a dir que per el desenvolupament de la criatura l'hem d'ajudar a que el nen tingui consciència de la necessitat, s'atreveixi a buscar solucions i se senti satisfet per haver trobat la solució a la seva necessitat. Aquest és el cercle que com a mare o com a educadora ajudo a fer el meu infant. El meu infant té una necessitat, vol girar-se, vol trobar un objecte, li di, ostres, mira, t'està girant, vols agafar això. El nen es gira o prova d'arrossegar-se, troba l'objecte i li somric. Aquest és el procés que fa l'infant. Quin procés fan els pares o les educadores? Estan atents a les necessitats del fill, de la filla, per anomenar-les, ajuden a esperar, no intervenen i simbolitzen posant paraules, donen respostes o apropen objectes o creen ambients o expliquen perquè aquest infant se senti estimulat a cercar aquestes solucions i quan l'infant troba les solucions, expliquem que l'ha trobada, el felicitem
i així ajudem a que l'infant identifiqui les seves capacitats. Això és el que fem les educadores a l'escola Bressol i els pares i mares a casa seva. I doncs, què pot fer l'escola Bressol? Doncs això que hi ha aquí, no? Nosaltres convivim també amb els pares i mares i amb els infants en alguns moments, per això dic que és molt bonic que els pares i mares puguin entrar també una mica a l'aula i ens puguin veure o els puguem explicar com ho fem, no perquè nosaltres ho fem bé i ells no, sinó perquè nosaltres donem un model de com estar conscients, de com estar observant, o ja ajudar a observar i a ser pacients als pares, és una gran aportació que pot fer l'escola Bressol. Ens demanen molt, això quan ho faig? Això quan, com ho feu vosaltres? Per fer-ho igual. No, no, tu mira a casa com es comporta el teu fill, observa'l i a partir d'aquesta observació actua, sigues pacient. Jo a l'escola Bressol tinc tot el temps per estar pels infants. Tu a casa estàs per moltes coses. Jo a l'escola Bressol tinc un ambient, un mobiliari, un temps, tot pensat pels infants. Tu a casa tens, casa teva o amoblat, i el teu temps pensat per moltes coses. Per tant, ajudar els pares a ser pacients. Donar criteris, més que passar consells, donar criteris. Mira, nosaltres podem dir que els infants a aquesta edat resulta millor quan fas això o allò. I animar els pares a actuar amb aquests criteris. I finalment, identificar les capacitats parentals dels pares. És dir, ostres, mare, te n'has sortit, m'estàs explicant això? Que contenta estic, no només per l'infant, per tu. Ets una mare estupenda. Has aconseguit això, que mengi això, que es mogui així, que desi allò, que col·labori amb. Aquest mateix cercle que pels petits infants nosaltres tenim tan present seria el mateix reproduït a escala de com nosaltres ajudem els pares i les mares a ser conscients d'aquesta criança, a ser pacients, observadors, a ser actius, no dependents de nosaltres, perquè els passem criteris, no consells, i com després, quan les coses els van sortint, els ajudem a sentir-se satisfets, de ser bons pares, bones mares. O és que només he aconseguit que, no sé, quan acaba de menjar, em doni el plat i la cullera. Doncs ho has aconseguit, mare, estupendo. Quan acabava, s'aixecava i se n'anava. Doncs aquesta és part de la tasca que jo crec que és important, que l'escola Bressol, per això deia aquesta col·laboració imprescindible, no? I finalment, per què és important que aprenguem junts a educar i que educant junts aprenguem? Doncs perquè el vincle que nosaltres estem establint amb les famílies ens informa de com és el seu fill. I en aquesta interacció que ara abans amb l'exemple posàvem, nosaltres ens vinculem informant-los de com són els infants i com pot ser una bona criança. D'alguna manera, el vincle és aquest context que ajuda a que tots plegats aprenguem. Els adults, m'estic referint, nosaltres seguim aprenent de les famílies, nosaltres seguim aprenent de les circumstàncies en què les famílies viuen, de les que tenen més confort emocional, social, econòmic, i de les que no en tenen tant, però que tenen habilitats per sortir-se'n i per fer una criança a vegades molt bona. Un infant de 10, de 12 anys suporta bé algunes incoherències educatives. La mare diu això, el pare diu allò. L'àvia diu això, els pares diuen això. A l'escola m'ho expliquen així, a casa m'ho expliquen així. Tampoc trenca una criatura. Però un infant molt petit necessita que aquests vincles i que la coherència siguin al màxim de sòlides, perquè té encara molt poca capacitat per fer-se càrrec d'aquestes missatges que poden ser no només divergents, sinó a vegades col·lisionadors. Per tant, molt important que establim aquest vincle i que puguem tenir aquesta... que els hi puguem passar a les famílies que necessitem aprendre d'ells i d'elles, tant com ells i elles de nosaltres. I finalment, ara que ens estem mudant, ara que estem canviant de casa, que sembla que això diuen que va tendint a acabar-se, abans de tornar a posar totes les peces dretes, us en recordeu de la primera figura, d'aquella imatge, abans de tornar a muntar tota l'estructura de l'escola Bressol com la teníem, serà bo que ens preguntem què no volem perdre. És a dir, ara estem canviant de casa
I hi ha coses que les teníem i les volem seguir tenint i ara les hem valorat més que mai. Doncs vinga, el camió de la mudança, perquè ens anem cap al curs 21-22 i això ens ho emportem segur. Què volem deixar enrere? Doncs mira, amb aquest curs i mig, dos cursos que portem de la Covid, hi ha coses que hem vist que no és la manera, que no... que el tipus de relació que establíem ni amb els infants ni... Doncs, escolta, hi ha coses que les podem deixar i ho portem a la deixalleria de allò que ja no farem més i ja no cal carregar un camió de la mudança, així ja no ens ho cobren i ens anem més lleugers de pes. I quines coses cal modificar? Quines coses o hem modificat i ens emportem la modificació o quines coses, això que dèiem, quins aprenentatges cal capitalitzar? Què hem après a fer? Per quants canals ens hem après a comunicar? Quins feedbacks de famílies hem lograt capturar? Quines relacions diferents hem establert? Doncs això és el que, escolta, ho carreguem al camió, i això potser encara no li hem posat plàstic de bombolles, però ens ho carreguem al camió i serà el primer que descarregarem i pel curs que ve a l'hora de programar serà el que ens hi fixarem de tot. Sobretot, fixar canvis que generin beneficis permanents, que ens aportin valor a la nostra manera de viure a l'escola bressol i que ens aportin directe i indirectament valor a aquest infant que estem educant. I finalment, jo crec que el que hem de carregar el camió, i aquest camió ha d'estar sobre unes rodes que es diuen la cura, la proximitat i la confiança. Si alguna cosa ens ha demostrat, diguem, la Covid, és que potser l'escola bressol ja no ha d'estar... simbòlicament, fixada a terra. Potser hem de tenir rodetes. Potser ens hem de flexibilitzar o hem d'obrir més finestres o hem d'obrir un espai mixte a on es practiqui això, amb les famílies, la cura de proximitat i la confiança. Perquè, sens dubte, diràs que repetitiva, l'Anna? Sens dubte, el vincle que establim amb les famílies és el context confortable en el que els infants es poden educar. I ja està. Si estem en un món que s'ha de replantejar, que tothom diu, aprofitem la Covid per replantejar coses, o això és el que dèiem al principi quan vam quedar tancats, que dèiem que segur que d'això en sortiran grans canvis per la humanitat. Bueno, no sé, canvis per la humanitat, no ho sé. Però si n'hem de sortir amb alguna cosa, ha de ser que anem enfocats cap a el que és més necessari pels infants. I en aquest món que cada vegada sembla que depèn més de màquines intel·ligents, el millor és ser el més humà possible. Ho deia l'Alfons Cornella, que és un tipus que segueixo i que m'encanta i que us convido a seguir. L'aposta és que el més necessari a l'escola bressol, a les llars d'infants, és ser el més humans possibles. Diràs, Anna Ramis, tota aquesta estona per dir-nos que el millor és que siguem humans, doncs mira, dissabte al matí podríem estar al solet i estem aquí i us estic dient una obvietat. El millor que estem fent a l'escola Bressol és, en un món en què hi ha tantes interconnexions i tantes coses, ser el més humans possibles. Moltes gràcies, senyores, senyors, nois i noies, noies sobretot, i encantada d'haver pogut participar. Si hi ha preguntes, al final el col·loqui. Merci. Bon dia, moltíssimes gràcies per convidar-me. En aquesta xerrada tan interessant. Ja les meves companyes que m'han precedit han comentat ja tants temes, molts d'ells els tenia jo previstos i els passaré així de puntetes. Però sí, a més, em sembla imprescindible, no? Per tant, us agraeixo als organitzadors aquest matí de dissabte, perquè crec que la temàtica és molt, molt necessària. Doncs bé, us comparteixo amb vosaltres dos elements, no? El que ens emportem de positiu de la pandèmia i el que jo crec que són els reptes de futur, si més no, que m'agradaria que d'això que n'hem après, no? Doncs poguéssim avançar cap a aquest sentit. Estem molt en sintonia amb el que has dit, per tant, hi ha coses, sobretot pel que fa a la relació de la flexibilitat i, a més, que no m'allargaré, que espero que doncs, en puguem potser comentar-ho després entre les companyes a la taula rodona. Què ens emportem de positiu de la pandèmia? Doncs us citaré allò pinzellades, perquè de cada tema podria allargar-me i només tenim 15 minutets.
per mi el paper de l'escola, no? Crec que en realitat la situació, especialment dels primers moments, va posar en valor el paper de l'escola i de l'escola Bressol en particular, i evidentment també dels professionals. Com la va posar en valor? Doncs crec que en aquest sentit vam superar, no?, els antics paradigmes que jo crec que sentim, no?, moltes de les persones que treballem en petita infància, que es considera, doncs, evidentment, com a pal de paller de la nostra funció és l'aspecte de conciliació. Quan no poden estar els pares, doncs l'escola Bressol, no ens plantegem massa més enllà. Jo crec que en aquesta pandèmia hem demostrat, no?, que tenim uns sabers particulars propis, els hem posat en valor i crec que s'han valorat per la majoria de famílies i de contextos de la comunitat. També crec que hem posat en valor aquestes diferents funcions més enllà de la conciliació, que l'escola és un contenidor d'aprenentatges, d'experiències educatives i que, per tant, doncs, l'hem de fomentar també com a tal, que l'escola Bressol és un pol de relacions socials imprescindibles també perquè es duguin a terme aquestes experiències educatives, que tal com han dit també les companyes a l'inici, no?, és un element compensatori de desigualtat i un element que integra i arrela també socialment. Per tant, jo crec que hem descobert, no nosaltres, que ja ho sabíem, diguem-ne, les que ens hi dediquem, però sí que crec que s'ha descobert, no?, més enllà també de les famílies, segurament moltes de les famílies que porten els infants i que poder no és el primer infant, també us han donat aquest valor ja, però sí que socialment, com a context, jo crec que especialment l'escola Bressol no tenia aquest reconeixement, no?, i crec que aquesta situació de pandèmia l'ha fet aflorar i l'ha posat en valor. Penso, com ja s'ha dit, no?, la gran capacitat de flexibilitat que hi ha hagut davant d'aquesta situació. No sempre, diguem-ne, valoro la part positiva, malgrat que per mi hi ha una part negativa, no?, que és que en situacions de crisi un s'adapta o es mor, però clar, que potser haguéssim volgut que aquesta adaptació hagués sigut menys carnal en el sentit de disposar de més suports, però bé, ens hem de felicitar perquè com a equips professionals, no?, heu sapigut, doncs, donar aquesta resposta als infants i les famílies. Per tant, també crec que hem sortit d'aquesta experiència en general, no?, amb equips més forts i més cohesionats. Hi ha hagut, o almenys jo, la majoria d'equips que he parlat, no?, ha sigut com un moment en el que justament de crisi, no?, hem trencat els típics rols, hem trencat allò que teníem tan establert i el que ens ha permès donar resposta ha sigut aquesta pinya, aquest suport emocional i aquest saber que havíem d'obrir les portes i ho havíem de fer amb les màximes garanties i ho havíem de fer entre totes. Jo poso en valor també, tot i que ja era una història que venia des de fa més de 10-12 anys, no?, de repensar, reconstruir els espais exteriors. En aquest sentit ens hem trobat que sí o sí ha estat un moment d'oportunitat per redescobrir, no?, i potenciar els espais exteriors com a font d'aprenentatge. També penso que hem posat més al centre les cures, no?, penso que les cures i diguem la vessant educativa la incloc dintre d'aquestes cures, no?, estan relegades en un sector marginal socialment, no?, la productivitat, la innovació tecnològica, no?, estan, bueno, molt millor valorades, no?, qui es dedica al sector tecnològic, sembla que tu vas a un sopar i et dediques al sector tecnològic i et miren encara de que guai, que important, tu dius, no, mira, jo és que em dedico a les cures, no?, o soc mestra d'educació infantil i et miren amb... Bueno, vale. Crec que ara, socialment, i crec que tot això que dic, penso que són coses que són espalmetes, no?, llumetes que s'han encès i que crec que hem de continuar alimentant perquè no es perdin, no? Aquest posar en valor les cures, perquè sí o sí hem vist que, ostres, en una situació així de crítica, les noves tecnologies ens han ajudat, però... Ai, si no hi haguessin hagut, totes les persones a nivell de salut, però també a nivell social i educatiu,
que haguéssim estat allà, no? Per tant, jo crec que és molt important el pas que s'ha fet al posar al centre les cures, i es penso que això no ho hauríem de deixar perdre. Crec també que a nivell ja més de contingut d'escola bressol, no? Les educadores moltes vegades poder us heu trobat amb dir, ostres, no? Tant esforç que m'havia costat obrir aquest espai de llum i ombres, obrir aquest taller creatiu de no sé què, i ara ens trobem que no podem circular, que no podem disposar de materials, no? I ens ha semblat en un primer moment, setembre, juliol, setembre, octubre, que això faria. Teníem la por, no? A veure si ens tornarem a encasillar amb un model d'escola cuidadora i nada més, i perdrem el nostre valor educatiu. Jo crec que ha sigut un descobriment per totes, no? El fet de dir, uau, podem no fer tantes propostes, no? Educatives / escolars i viure simplement, i a través de les activitats de vida quotidiana hi ha uns fils increïbles per estirar, que són font d'aprenentatge inesgotable, que són més significatives, que estan connectades amb la seva realitat, que fomenten l'autonomia, que el col·loquen com a protagonista. I per tant, ostres, no, jo crec que també és un fil per continuar treballant al posar les activitats de vida quotidiana i treure-les diguem-ne, de les activitats pròpiament vinculades a la higiene o al saber-se vestir, a qüestions més vinculades al que els infants aprenguin a fer coses sols, no? Ara parlem d'una altra dimensió quan parlem d'activitats de vida quotidiana. Evidentment, també, no? Hem posat en valor la importància i la necessitat de les persones de tenir relacions socials, en aquest cas en l'entorn escolar, de com els infants, per petits que siguin, no, també tenen una necessitat vital de relacionar-se i d'aquest context social, no, que porta l'escola. I per últim, crec que és important donar-nos un temps, no, un temps personal i un temps com a equip, una mica el que deia l'Anna de les figures aquestes que aguantaven, de dir, espera't un moment, no? Abans de tornar-les a posar totes rectes, jo crec que és bàsic, bàsic que fem aquest peron, no? Ara, el juliol, quan acabeu aquest curs escolar, jo crec que és imprescindible que pugueu dir, dediquem-nos 2 minuts a pensar, no? Al dir, què he passat, no? O sigui, a processar, no? Què he passat, no? Què hem passat com a equip i com a escola? Quin és el procés que hem viscut? I què volem endur-nos-en, no? Perquè si simplement, no, anem passant de fitxes i de caselles, segurament hi haurà coses a nivell emocional que no haurem gestionat i que vés a saber per on ens sortirà, i després a nivell de projecte d'escola ens perdrem, no, aquesta riquesa d'aprenentatge, sí, perquè voldrem com tornar al model anterior sense visibilitzar com el procés que hem fet, lo ric, no, que ha estat. La segona part, els reptes, no? de futur. Jo plantejo com 5 grans reptes de futur. També els passo bastant per sobre, tot i que cada un seria motiu per una pròpia, quasi no ponència, sinó jornada, no? Crec que és bàsic el fet de veure que les escoles han d'estar sí o sí enxarxades amb la resta de les organitzacions de l'entorn cultural, social, sanitaris. I que, per tant, sí o sí crec que és imprescindible que muntem aquests ecosistemes, no? Vinculats a un territori concret, però més enllà de petites taules puntuals o de projectes enxarxats. Crec que l'essència ha de ser pensar l'escola bressol dintre d'una xarxa, vinculat al que també dèiem, d'aquesta necessitat de flexibilitzar l'escola bressol amb l'atenció i a la incorporació de la família. Per tant, crec que és molt, molt important que pensem en projectes que tinguin aquesta mentalitat ja de partida, no? I que realment els processos d'innovació educativa formin part de l'ADN, que no tornem a esperar un altre catacrac per dir, ostres, no, ara ens trobem que anem amb una sabata i una espardenya donant resposta. Evidentment, ho tornaríem a fer si calgués, però, ostres, que no ens torni a passar com a mínim el mateix i que, per tant, hi hagi coses que ja tinguem pensades, que és que ho hem de fer juntes, no ho podem fer cadascuna, no? des del seu xiringuito, des de les seves escoles, des del casal de no sé què, des del CAP de la zona, des de l'EAP.
ens hem de trobar i hem de pensar propostes que siguin globals. Després, sí o sí, també hem vist, no? com es deia també abans des del departament, la Maite, no? És, ostres, no podem deixar passar que hi ha infants, hi ha famílies que tenen situacions de desigualtat molt greu, que ara han aflorat que perquè s'ha vist potenciat, però que sempre hem sapigut que estaven allà. I a mi no em val em dir, quedem-nos en que l'escola bressol és molt important com a paper de dir, bueno, quan no hi ha nada més, si venen a l'escola, sabem que tenen altres adults de referència, altres patrons, processos de socialització i culturalització i que tenen un àpat calent. A mi no em valen que ens quedem així. A més, que penso que és absolutament injust per les escoles bressol com a depositàries pràcticament de tot el que té a veure amb donar aquest suport, no? Crec que no. Crec que hem de, des de... Aquí hi ha un repte també pel departament, no? Adaptar el currículum perquè hi hagin elements que tinguin en compte aquestes desigualtats reals que hi ha en etapes tan, tan petites, que hi hagin vinculat amb el tema de xarxes, no? Taules locals de lluita contra aquesta desigualtat on hi estiguin incloses les escoles bressol i que, per tant, hi hagi un treball real molt més enllà del simple... delegar en l'escola bressol tots aquests components, no? Crec que també parlem d'un nou rol professional. Crec que hem de poder aprofitar aquests moments per veure que el nostre paper va més enllà de les aules, que el nostre paper no és només veure els infants, i aquí no m'extenc perquè és el que ha comentat l'Anna, però que això també m'agradaria... Que novament no fos una nova funció que queda a l'escola bressol, no? I educadores, ja us ho fareu, ara, a més de tot el que ja heu fet o ja que esteu fent, a més heu de tenir un paper d'acompanyament a les famílies. Torna a anar amb el meu repte inicial, no? Amb aquest concepte de xarxa o d'ecosistema. Crec que sí que això ens posa de rellevància el nostre saber a nivell de petita infància, la capacitat de diguem-ne, d'influir, d'acompanyar, de donar recursos a les famílies, però que això no ho hem de fer soles, això ho hem de fer amb tots els altres organismes que a nivell local treballen amb aquestes famílies i veure quin és el paper que juga cadascun, no? I així com fins ara potser sí que se'ns tenia una mica més relegades. No, vosaltres, els infants, no? Les famílies, diguem-ne... És com que hi havia aquí una barrera, no? El nostre objecte és l'infant. Ara veiem que això és absolutament absurd, perquè l'infant és l'infant i la família. No? La tria d'escola, infant, família, és indissociable. Per tant, l'hem de pensar i l'hem de dissenyar en conjunt, però no soles. Reptes digitals són evidents, per mi, en tres vectors. El tema d'infraestructures, no pot ser que hi hagin escoles que tinguin una xarxa wifi domèstica i que a la que es connecten dos educadores la xarxa peta. Evidentment, amb dispositius, no? Amb hardware també potent, el que necessitem. I després, evidentment, també amb formació digital, que crec que aquí hi ha un dels reptes que es pugui elaborar formació digital per professionals i famílies. I em quedo amb també un repte que no depèn exclusivament de les escoles, sinó des d'aquest pensament més de polítiques locals, que és de poder redissenyar els parcs i els espais naturals perquè esdevinguin espais escolars, extensions d'aquest espai escolar que puguem gaudir, però que aquests espais estiguin dissenyats per les pròpies educadores, per aquest equip multidisciplinar que pensarà els espais del barri, del poble i especialment els espais naturals des d'aquesta visió multidimensional. Doncs moltíssimes gràcies i res, si teniu alguna pregunta i puc ser d'ajuda i si no, doncs després a la taula rodona encantada de compartir amb les meves companyes les idees. Moltes gràcies. Bon dia, moltes gràcies. Doncs, bueno, igual que han dit les meves companyes, un plaer estar aquí i em sembla que és un molt bon moment per poder, després d'aquest any, no, fer una reflexió dels diferents àmbits, no, que ens han comportat aquesta pandèmia i també intentant treure aquelles coses que poden ser aprenentatges futurs, no? És a dir, hi ha coses que hem vist que no funcionen, però a mi m'agrada molt rescatar aquelles que hem vist
que ens aporten coses que poden ser, diguéssim, com un repte de futur, no? En el meu cas vinc a parlar d'algú més específic, no? És a dir, no de fer una reflexió tan global, sinó del tema de la importància del joc, no? Jo crec que algú que ens ha portat la pandèmia, no? És valorar també, diguéssim, la simplicitat de les coses, almenys és la meva experiència, no? El fet de com les famílies, doncs, a vegades a través d'un confinament, pues, no, forçat, han reconnectat amb infants, el paper de les famílies, no, la vinculació, el rol de les famílies a l'escola, coses que ja heu dit, no, i que crec que és important com tenir-les en compte, no, i molt presents. En el cas de quan parlem d'infància 0-3, no, si anem una mica a l'essència o a la base, jo crec que el joc, no, és el principal, diguéssim, motor del desenvolupament, no? És a dir, és la base per al qual els infants aprenen, es relacionen, vinculen, vull dir, expressen emocionalment, no? I per mi el procés, diguéssim, de la pandèmia ha aportat, tant l'etapa de confinament com, no, el postconfinament, ha portat a que valorem d'alguna manera la importància del joc. Quan parlem de joc, per mi és important sempre parlar de joc lliure, no? Perquè tenim per una base el joc més estructurat, que és un joc que, no, d'alguna manera ve dirigit per l'adult o ve una proposta que és externa, i quan parlem, diguéssim, per mi de la importància, diguéssim, d'aquell joc que neix de l'infant, no? I que ens permet, doncs, d'alguna manera veure quin és el món intern de l'infant, estem parlant del joc lliure. Per què per mi és important en l'època, en aquestes èpoques que hem viscut? Perquè, tal com deia l'Anna Ramis, no, jo crec que una cosa que ha aparegut és que de cop i volta, més que mirar els aprenentatges, moltes vegades el que ens hem posat a mirar amb la infància és l'emocionalitat. Com estan els nostres infants? Com han passat aquest confinament? Que, evidentment, va molt relacionat a com ho han passat les famílies, no? Vull dir, famílies que han tingut més facilitats, no?, per temes econòmics, socials, i famílies que ho han tingut a nivell més complex, no? Llavors, jo crec que és com important tenir en compte el paper del joc, no? Per què? Perquè d'alguna manera jo crec que hem revaloritzat el paper que té també a nivell d'auto, d'alguna manera d'autosanació, no? És a dir, els infants a través del joc treuen totes aquelles, diguéssim, experiències que no han pogut ser elaborades o que han generat algun malestar intern, no? I crec que aquesta part o aquesta funcionalitat del joc és la part que en aquesta època hem de posar més en valor, no? Jo la meva intervenció, intentaré que sigui molt breu, l'he estructurat en dues parts. Una és tornar, no, a poder fer una valoració de la importància del joc en si, no? Perquè tinc la sensació que a vegades amb tot el tema d'aprenentatges cognitius perdem o releguem els espais de joc lliure, no? A vegades amb espais que són entrades i sortides, no? Com que a vegades me n'adono que a l'escola bressol sí que té un valor, però a mesura que els infants van creixent és com que aquest valor es va relegant, no? Per tant, per mi és important, i també ha sigut una petició de l'organització, que fem com, no, una mirada molt per sobre, no, de la importància del joc lliure, i llavors veure quins reptes o quins avenços tenim també, no, després d'aquesta pandèmia viscuda. Llavors us compartiré una petita, vull dir, presentació, i a veure, per mi és important com tenir clar, no? És a dir, la funció del joc lliure quin és? Doncs és la base del desenvolupament infantil, no? És a través del joc que en realitat els infants assoleixen els aprenentatges, sociabilitzen, no? Vull dir, integrant patrons culturals o com es relaciona amb els altres. I per mi la part que us deia, no, més manifesta en aquest context, diguéssim, de dificultat que ha portat la pandèmia, tot el tema de com projecta la seva part emocional, no? És a dir, jo he tingut, treballo bastant amb escoles bressol, i algunes, no, sobretot amb infància, que tenen assolit més el joc simbòlic, no, que és el joc que apareix a partir dels 24 mesos i que és més elaborat, m'explicaven, no, de molts jocs de nens sobre un virus o un hospital, no, com jugaven amb els Playmobils, a que hospitalitzaven a molta gent, no? Perquè algo que hem de tenir present és que el discurs, no, diguéssim, del coronavirus o la pandèmia, per un infant del 0-3,
és una cosa molt difícil a integrar, no? Vull dir, perquè a nivell de raonament cognitiu eren imatges molt estranyes, però clar, aquesta informació els hi arribava. Llavors, moltes vegades, aquestes informacions no elaborades o dols, no?, de pèrdues familiars que hi ha hagut o de, no?, famílies confinades on han hagut de fer separacions amb els infants, jo crec que totes aquestes coses han acabat apareixent, no? Vull dir, a nivell emocional als nostres infants, i una manera molt interessant i molt natural que ells tenen de treure-ho, doncs és a través del joc, no? I llavors jo crec que aquest és el valor que per mi ha aparegut més, no? A part de que, evidentment, el joc també és la base per adquirir totes les funcions executives, que és la que ens perdem, no? Són la base de tots els aprenentatges posteriors, no? Però jo crec que la part emocional és la part que hem de revaloritzar dins de les escoles, no? Abans la Maite Aymerich ha dit una cosa que a mi em ressona molt, no? Que és l'escola bressol com a espai de salut i de cura, no? Jo crec que algo que hem d'aconseguir és que els infants a l'escola bressol puguin portar, no?, la seva emocionalitat i puguin portar com això que també reflexionàvem, no?, que l'infant va a l'escola amb tota la família. No? Llavors, si l'espai d'escola, l'escola bressol, és un espai també d'incloure tot allò que li passa a l'infant a nivell emocional, jo crec que farem escoles, diguéssim, o projectes que no només tenen a veure amb el 0-3, no?, sinó amb tot el recorregut, diguéssim, d'aprenentatge, escoles que integren molt més i que tenen una visió molt més de cura cap a la infància. Res, molt ràpidament, no? Passem a veure, us passo aquí. Llavors, no?, el joc és l'oportunitat de creixement físic, no?, és a dir, tot el que inclou el moviment, no?, que això és una cosa que sí que en el joc hem vist una pèrdua, diguéssim, de recursos, de qualitat, no?, és a dir, sobretot durant el confinament, depenent de quina fos la casa en la que vivia la família, els infants estaven molt privats, no?, d'aquest moviment físic, que en l'etapa 0-3, sobretot, és on està la base, no?, és a dir, el moviment, l'aprendre, no?, diguéssim, els aprenentatges venen molt per diguéssim, la recerca del cos, per la disposició del cos, per als aprenentatges, per als reptes que adquireixen, no? Llavors, clar, aquí ja hem vist unes determinades limitacions, no? També és la part d'expressió, diguéssim, d'aprenentatge a nivell també emocional i també cognitiu i social, no? Llavors, clar, depèn de quines experiències han viscut aquests infants durant el confinament i si han sigut experiències complicades, no? Després veiem que tot això surt i ho hem d'acompanyar també a l'escola bressol. Llavors, la forma natural d'expressió d'un infant en aquesta etapa és el joc. Llavors, ens dona moltíssima informació de com està aquest infant, de quines coses no està podent elaborar, no? I per això hem de tenir i incloure espais de joc lliure dins de les escoles bressol. I hem de tenir com la formació també, no? I és una cosa que intento com reivindicar molt, la formació per llegir el joc lliure, no? La informació per poder rebre quina és la informació que ens estan donant els infants, no? Perquè els adults expressem verbalment, però els infants, la seva forma de treure és des d'un altre lloc, no? Llavors també donar aquesta importància com els adults i adultes, no?, ens formem o aprenem a llegir les informacions que ens arriben a través del joc lliure. Quan una mica això, no?, en el joc el nen o la nena exerceix la seva llibertat, assaja el possible inèdit, intenta i modela les relacions amb l'entorn, no?, contacta corporalment, emocionalment i espiritualment fins i tot amb la realitat externa, no?, estimula la seva percepció sensorial, projecta les seves emocions i dificultats. Per mi és molt important que si anem a lo simple, no?, és a dir, si aquesta pandèmia ens porta, no?, a valorar la vinculació, a valorar el lloc de la família, també que ens porti molt a valorar tot allò que ens aporta el joc, no? És a dir, el joc no és algo que fan els infants, sinó que és la base, diguéssim, del benestar i la salut infantil, no? Una cosa que nosaltres estem veient ara, no?, és que molts infants han perdut la capacitat de joc, no? I en la capacitat de joc s'inclouen moltes capacitats, la capacitat de creació, de decisió de què vull fer, no? És el que ja dins surt cap a fora, és a dir, és d'alguna manera la seva manera de treure el seu món intern, no? Llavors jo crec que és important com que si anem a lo simple,
valorem que aquí està la base, no? És com moltes vegades, no? La poca... jo faig un símil, no? Del poc valor que moltes vegades es dona a l'etapa 0-3, no? Quan en realitat és l'etapa que són els fonaments de la nostra vida, no? És a dir, si del 0 als 3, sobretot, no? Tot i que inclou l'etapa 0-6, tenim uns bons fonaments, no? Una salut, un món emocional que ha sigut respectat i acompanyat, doncs, diguéssim, d'aquesta manera tenim les bases d'un edifici que serà molt més sòlid en la nostra adultesa, no? Llavors, jo crec que, personalment, crec que si haguéssim de fer una revisió, no?, del que ens aporta la pandèmia, jo crec que és això, no?, de tornar a la base de què parlem quan parlem de 0-3, de la importància que té, de la importància que té el joc i de com hem de simplificar, a vegades, el que oferim també en les escoles bressol, no? La Clara bé ho ha comentat, no?, de dir, bueno, ara tenen menys recursos a vegades a disposició, no?, però també hem de tenir en compte que el que és important en aquesta etapa són coses molt simples, és a dir, la base, sobretot 0-2, és la vinculació, és oferir-los la possibilitat de generar un vincle segur amb el seu entorn, no? I així també, com s'ha comentat, en famílies, diguéssim, que tenen situacions molt més complexes, el fet de tenir uns referents positius a l'escola té moltíssim de pes. És a dir, estem oferint la possibilitat d'aprendre altres formes de vincular, no? Llavors, jo crec que hem d'anar revisant i hem d'anar traient una miqueta capes, no? Jo crec que això ho hem viscut també, no?, amb tot el tema, i que m'ha agradat moltíssim el que portava l'Anna Ramis, no?, de la simplicitat també de l'etapa 0-3, no?, de dir, no necessitem tantes pantalles, no?, perquè en el fons, i si ens anem més al, diguéssim, a com és l'etapa de desenvolupament, en l'ús de pantalles el que estem, vull dir, no estem permetent és tota aquesta, diguéssim, estem portant a una pobresa sensorial, perquè l'infant aprèn, no?, a través del joc, que és tocant, utilitzant tots els sentits, no?, i en canvi, clar, davant d'una pantalla utilitzen únicament, no?, vull dir, i de forma sobreestimulada el que és l'oïda i el que és la vista, no? Llavors, com estem empobrint també la infància quan són etapes on no, diguéssim, el desenvolupament cerebral o qualsevol cosa ve derivada d'aquestes experiències i d'aquesta riquesa. Que és veritat que moltes vegades, no, veiem sobretot l'etapa 0-2 que estem parlant, que el joc està molt més basat en l'exploració, és a dir, que el joc és exploratiu, la riquesa ve per tocar, no, olorar, vull dir, com viure, diguéssim, la sensorialitat, com tampoc necessitem tantes coses ni tants materials, no? Simplement la possibilitat de poder-ho fer, no? Llavors, res, una miqueta per anar tancant. Si he deixat aquesta part més oberta perquè, com que sabia que les ponències de les meves companyes m'anaven a portar a voler compartir noves reflexions, no?, doncs ho he deixat obert de que puguem fer quins són els avanços i reptes, no?, que ens porta com aquesta pandèmia. Així que deixo de compartir el... Clar, jo per mi, diguéssim, són vàries, no? És a dir, una seria valorar el que no ens ha portat de bo, que jo crec que és aquest empobriment, no?, del joc, aquesta, vull dir, què estem fent amb infàncies, on estem posant el valor, no? Si el valor està en lo tecnològic, quan sabem que en aquestes etapes no ajuda ni a la vinculació, no?, ni està ajudant, diguéssim, a tota aquesta riquesa d'experiències que han de tenir, que formen la base emocional, psicològica, cognitiva, no?, que tindran en edats posteriors. Diguéssim, aquesta seria com la part a revisar, no?, en negatiu, és a dir, però després també jo crec que han aparegut coses interessants, no?, és a dir, jo he sentit, o almenys molt més interès, per com els infants elaboraven experiències emocionals a través del joc. I és una cosa compartida per famílies, mestres, no?, de dir, ostres, hem vist uns jocs, no?, unes coses que ens donava molta informació, sobretot, no?, a partir d'aquest joc més simbòlic que apareix a partir dels 24 mesos, no? O sigui que jo crec que el que ens hauríem, diguéssim, de quedar, o el que seria bo quedar-nos, seria amb aquesta, posar l'emocionalitat al centre, és a dir, com les escoles bressol, no?, tenen en compte, diguéssim, tota aquesta expressió, diguéssim, emocional, perquè d'últimes un infant que està, diguéssim, a nivell emocional contingut i acompanyat és un infant que és capaç d'aprendre, no? Si la primera base no la tenim
diguéssim, col·locada en un lloc saludable, la posterioritat d'aprenentatge no hi ha interès, no? Perquè això ens ocupa tot l'espai, no? Jo crec que aquest seria un punt important a tenir. I llavors també quin valor, no?, donem al joc i sobretot al joc lliure, no? És a dir, jo crec que l'escola ha d'integrar tot el que són propostes dirigides, però també propostes que parteixen d'una expressió interna, de que el nen o la nena pugui expressar el seu món intern i treure el cap a fora, no? Jo em quedo una mica, no?, amb això, no? És a dir, en valorar que el que hem de tenir en compte és, diguéssim, el valor del joc, és a dir, com a base també per la vinculació, no? És a dir, 0-2, si hem d'aportar, diguéssim, alguna cosa a les escoles bressol, és coses molt simples, no? Com em explicaven també moltes professionals, el valor de la mirada en les mascaretes, no? És a dir, com es vincula o s'han trobat recursos per, no?, tot i la utilització d'aquestes mascaretes, no?, d'aquesta vegada falta de contacte que hi ha hagut, que és veritat que, no?, l'etapa 0-3, sobretot, és una etapa molt corporal, molt de contacte, no? També sé que cada escola bressol ho ha fet de la millor manera que ha pogut, no?, i que s'han inventat recursos i que hi ha hagut molta creativitat en aquest sentit, no? Però algo que fins i tot hem rescatat és, doncs, el valor de la mirada, no?, com vinculem a través de la mirada els infants, no?, encara que a vegades hi hagi dificultat en coses tan bàsiques com el contacte, com, diguéssim, com entrar més en relació, no? És a dir, jo faria, per mi seria una miqueta com aquesta mirada, no? És a dir, quin espai i com estem creant les escoles bressol i si estem tenint en compte quines són les bases de desenvolupament de l'etapa 0-3, no? I entendre que per una evolució sana, és a dir, a vegades hem d'anar a coses molt més simples, no? Que hi ha el que són aprenentatges i hi ha el que són, diguéssim, aspectes que l'escola integra, no? Com l'adaptació, diguéssim, a aquest món que tenim de tanta rapidesa, no? Diguéssim, d'un món molt de la immediatesa. En l'etapa 0-3, a vegades hem de poder, doncs, anar a la lentitud i a lo simple. Aquesta seria una miqueta la meva valoració.